Doncs sí, estem molt contents avui aquest any de la resposta del públic d'aquesta edició, perquè ja tenim 2 concerts exhaurits, un parell més a punt d'exhaurir, que en qualsevol moment segurament ho anunciarem. I això demostra que aquest model que vam encetar, d'aquesta serà la 3a edició, doncs està arrelant i es veu que es nota que tothom se'l sent propi en aquesta proposta d'obertura estilística, obertura d'espais, i tothom troba el seu espai. I esperem que al final superem bastant, amb bastant escreix les expectatives que teníem. Enguany el que vam decidir és el Festival de Cambrils, que evidentment és un festival que la part principal està a Cambrils, però sí que consideràvem que el territori fer una mena de concerts de presentació en 4 petites localitats, en aquest cas en Cellers, perquè també és un festival el nostre que va vinculat amb la gastronomia i el producte amb denominació d'origen, i vam fer en 4 cellers de l'ADO Tarragona, 4 artistes emergents o 4 artistes catalans, en 4 comarques del Baix Camp, Tarragonès, Alt Camp i Ribera d'Ebre, petit format, però que serveixen per presentar el festival més enllà del que són estrictament el terme municipal de Cambrils. A veure, per sort o per desgràcia estem en un moment de la història en què hi ha una oferta cultural de festivals i de programacions molt alta. Això vol dir que no és fàcil oferir al públic artistes amb moltes novetats, però sí que intentem que hi hagi diversitat i que els noms siguin noms de primer nivell. Joan Dausà, com dèiem abans, o Siloé, jo penso que la sorpresa que potser per tothom és que la primera cosa que hem anunciat, el primer concert exhaurit, sigui de Siloé, perquè molta gent diu, qui era Siloé? Però ningú sap qui és Siloé, però és el primer grup que ha exhaurit, no? Doncs hi ha la Valeria Castro, Jethro Tull, amb 60 anys, Dire Straits Legacy, amb els músics de Dire Straits. Crec que hi ha un nivell molt alt i molt divers, i per això crec que serà un èxit aquest any. Jo crec que estem en un moment a les comarques de Tarragona molt interessant i que ens estem posant al nivell d'altres parts del país, com és Barcelona. Evidentment, Barcelona té una gran potencial, però també a Girona hi ha una gran oferta. Aquí fins ara no hi era, però jo crec que festivals tan grans com el de Cambrils no n'hi ha més, som els únics, hi ha una programació potent també a la ciutat de Tarragona a l'estiu, però cada vegada estan sortint festivals de petit i mitjà format interessants que es compaginen també amb les festes majors, que de vegades també aporten o aposten per alguns artistes importants. Jo crec que el Camp de Tarragona en general, i l'Ebre potser no tant, però sobretot a les comarques centrals i d'aquí de la Costa Daurada, cada vegada hi ha més propostes, no només a l'estiu, sinó al llarg de tot l'any. A l'estiu potser sí que hi ha molta oferta a altres espais, i aquí no tant, però al llarg de l'any el Camp de Tarragona jo crec que ara mateix comença a estar bé, vaja.